A tots ens passa que quan ens fa mal el cap, tenim febre o ens trobem malament, decidim recórrer als medicaments. Anem a l'armari, obrim el calaix i com si es d'una escena de Matrix, ens trobem davant del dilema. Què m'he de prendre? Un ibuprofen o un paracetamol? Anem a veure per què aquests medicaments no són ni iguals ni banals. L'ibuprofen és un medicament de venda lliure, disponible a totes les farmàcies. Tot i així, abans de prendre'l és important consultar al personal sanitari. El podem trobar en diverses dosis i formes farmacèutiques, tant en via oral com en pomada. Es tracta d'un fàrmac analgèsic i antiinflamatori, és a dir, redueix el dolor i la inflamació. En general, si es pren en una dosis correcta, el seu màxim efecte es produirà a les 4 hores i al cap de 24 hores l'organisme l'haurà eliminat gairebé completament. Un cop dins del nostre cos, l'òrgan encarregat de metabolitzar l'ibuprofen és el fetge i s'expulsa a través de l'orina. Factors com l'edat, el sexe o components genètics fan variar aquest procés. És per això que l'efectivitat d'aquest medicament no és igual en totes les persones. Així doncs, en quins casos hem de prendre ibuprofen? En general, és indicat per tractar pautes curtes de dolor lleu o moderat. En casos de persones que senten dolor durant la menstruació, es recomana un antiinflamatori com l'ibuprofen, perquè redueix la inflamació abdominal responsable d'aquest dolor. També sol ser recomanat davant les lesions provocades per cops, com els esguinços o els dolors articulars. El mal de queixal sol ser un dolor important i amb component inflamatori. En aquest cas, l'ibuprofen ens alleujarà perquè actua sobre el focus de la inflamació. Ara, en quins casos no hem de prendre ibuprofen? Per reduir la inflamació, l'ibuprofen actua sobre unes molècules que també són les encarregades de regular la producció d'àcid a l'estómac. Encara que no danya directament aquest òrgan, els nivells d'àcid augmenten com a efecte col·lateral. És per això que persones amb algun trastorn digestiu, com el reflux o les úlceres, han d'anar amb compte amb l'ibuprofen i consultar amb experts abans de prendre'l. No es pot prendre combinat amb altres antiinflamatoris com l'aspirina, el metamizol, el dexketoprofen, ni amb medicaments per fluidificar la sang, corticoides o diürètics, ni alguns antibiòtics. També hem d'anar amb compte a l'hora de combinar-lo amb remeis d'herbolari o suplements com el de l'omega-3, perquè poden interaccionar. En el cas que tinguem alguna afectació als ronyons que provoqui insuficiència renal, s'haurà de consultar amb un professional abans de prendre l'ibuprofen. Degut a que la metabolització de l'ibuprofen es situa al fetge, prendre'l després d'un consum d'alcohol no és una bona idea. Podríem saturar el fetge i augmentar el dany. Per això, en cas de ressaca, el millor que podem fer és beure aigua regularment per rehidratar el nostre cos. És segur prendre ibuprofen i paracetamol combinats, sempre pensant en que cada medicament té unes dosis màximes. En casos de dolor molt intens, com després d'una extracció dentària, és recomanable prendre ibuprofen i paracetamol alternats. També es poden prendre els dos junts. El més recomanable és començar amb un dels dos i, si cal, afegir l'altre, alternant-los. I fins i tot podem trobar formes farmacèutiques que combinen els dos medicaments amb dosis més baixes a l'habitual. Si el dolor és molt intens, és millor que consultem a un professional o truquem al 061. A més, si prenem altres fàrmacs habitualment, hem d'assegurar-nos que siguin compatibles amb l'ibuprofen i el paracetamol. Tant l'ibuprofen com el paracetamol són fàrmacs que fa molt temps que s'utilitzen i han estat àmpliament estudiats. Es consideren efectius perquè redueixen el dolor en la majoria de les persones que els prenen. Tot i així, cal tenir en compte que aquests medicaments no eliminen el dolor al 100% i tampoc actuen igual en totes les persones. Cadascú pot reaccionar de manera diferent als medicaments. Per això, és important consultar el personal sanitari abans de prendre res.
Es recomana que qualsevol medicació per alleujar el dolor que es compri sense recepta, com l'ibuprofèn i el paracetamol, s'han de prendre a la mínima dosis efectiva durant el mínim temps possible. Prendre un fàrmac pel dolor no tracta la malaltia, sinó que només redueix els símptomes. Si en 3 dies no millorem o notem que el dolor empitjora, cal fer una consulta mèdica. Una forma fàcil de fer-ho és trucant al 061. I recordeu, encara que de vegades es pensi el contrari, l'ibuprofè i el paracetamol no són medicaments ni iguals ni banals.